Hi ha hagut moments durant aquest any i mig que m'ha semblat estar més al dia del que passava en cultura a Catalunya que quan estava a dins de Catalunya. Perquè m'he fet un gran seguidor de saber triar quins canals i quines persones seguir per estar ben informat. No? Amb Terrassa he intentat replicar el mateix a petita escala. Què em calia seguir que no seguia i amb quin equip hem pogut fer una tasca de recollir informació de tots els àmbits i endreçar-ho en un programa electoral. Al final, quan et diuen mira, demà seràs el número 1 de la llista, no et ve una il·luminació divina que comences a ser un savi de tot. Bé, li vaig preguntar 3 vegades si estaven convençuts de fer-me aquesta proposta, però sobretot a partir d'aquest agraïment profund, perquè no pensava tenir aquest honor, que soc terrassenc de fa 59 anys i per tant sempre he exercit d'això i malgrat a la vida he fet moltes coses no he volgut mai marxar, vull dir que sempre m'he sentit molt arrelat en Terrassa. Per mi va ser un honor, un repte i un reconsiderem-ho, perquè jo era dels que pensava evidentíssimament el número 1 que sent Josep Rull, evidentíssimament en el sentit de caram, una persona com ell que ha treballat des de la política municipal i que va estar-hi un grapat d'anys i amb un resultat esplèndid en aquells moments. Per tant, bé, Josep no va voler ser el número 1, però sabia. Ara fa broma, gent que va visitar la presó els diu digueu-li que estic molt content de ser l'últim de la seva llista. Diu ell a mi. Jo dic al revés. Quin honor poder participar en una llista en què hi hagi en Josep. No, de tot menys ràbia. Vull que sigui pràctica i vull que sigui emotiva, perquè sempre he fet les coses, sempre, no a la campanya electoral, sempre m'he bellugat emotivament. No? Sempre he pogut i he tingut la sort de treballar amb allò que em motivava. I he pogut treballar des del món de l'associacionisme, des del món de l'empresa privada i des del món de l'administració pública. Ens cal sempre pensar en ajudar a les persones que no tenen feina. La generació de llocs d'ocupació és i ha de ser, crec, per tota persona que es posi a treballar per la seva societat. El número 1 sempre, hi hagi l'atur que hi hagi, sigui mínim i sigui estructural, és igual. És un tema que no et pots adormir mai, per baix que sigui l'índex d'atur. Per què? Perquè el que la gent pugui treballar, sens dubte, és una de les primeres causes de benestar social. Després, evidentment, vol dir que al darrere d'aquest atur s'ha de treballar per l'educació, per la sanitat, pels serveis públics, però a partir de que el que es generi sigui per un model de societat on la gent treballi. Bé, evidentíssimament que vagi al davant de la llista de Junts per Terrassa és per seguir també contribuint a que la tercera ciutat de Catalunya és una ciutat determinant per construir país. Per tant, és evident que portava uns anys treballant pel país i també vull treballar a Terrassa per fer país. Per tant, és un binomi que per mi no hi ha tant nivell de diferència de treballar pel país o treballar per la ciutat. Poble a poble, ciutat a ciutat, es fa un país. I poder treballar des de la tercera ciutat més gran en nombre de població del país, doncs és importantíssim, en definitiva. No? Per tant, aquest efecte local, que diuen ara, no? del local al global, en aquest cas de construcció de país, és per mi imprescindible. Segona, m'agrada dir que aporto una nova forma de fer política en aquest cas, que és de parlar molt clar. Haig de somiar-hi cada dia. No puc renunciar a somiar-hi cada dia, com no he deixat de somiar en un any i mig el dia que tornarem a Catalunya. No? És un somni imaginar-m'ho. I estic seguríssim que qualsevol dels reglaments municipals no està redactat pensant en el cas que estem visquent. Per tant, hi pot haver 2 factors aquí importants. Una, que els que es llegeixin els reglaments propis de l'Ajuntament de Terrassa, on no està escrit el que es pot fer, en el meu cas, s'ho llegeixin amb ganes de tenir un respecte al resultat democràtic i per tant es posin totes les facilitats a que això sigui factible, o bé hi pot haver-hi gent que s'ho miri en un sentit restrictiu de mirar de fer els impossibles per posar totes les pegues del món no a mi, als electors que hagin dipositat una butlleta amb el meu nom.
Bé, saben que és mentida, és una manipulació. La justícia, des del dia 1, saben on vivim. Un fugat és una persona que no se sap ni a quin domicili viu ni a quin país es troba. Nosaltres el dia 1 ens vam presentar a la policia belga i vam demanar declarar per videoconferència. Se'ns va negar la declaració per videoconferència. En canvi ara, amb una causa que tinc oberta per les obres d'art de Sixena, el jutjat d'Osca m'ha autoritzat a que faci videoconferència. Caram, o sigui, també hi ha dues justícies diferents a l'estat espanyol, veig.